competit, intens i amb molt bon ambient a la graderia. Ve Rakitic ara en un toc amb André Gómez amb Suárez la posa a l'espai per Rakitic, que no estan fora de joc, l'has de fer, gol, del Barça, el Benito Villamarín, gol del Barça, gol d'Ivan Rakitic. Ara sí que el Barça ha estat capaç de guanyar l'esquena de la defensa del Betis, trencant el fora de joc al ros platí. Ivan Rakitic, un sevillista confés, feliç perquè ajuda el Barça a avançar-se en el marcador, però perquè li marca un gol també a l'etern rival del seu equip, el que du al cor. Passada en profunditat d'un davanter descomunal que du el 9 a l'esquena i que no només fa gol sinó també assistències. Es diu Luis Suárez, la posa llarga, profunda. Rakitic guanya l'esquena de la defensa, aixeca el cap encara Dan Barraca. 14 i mig de la segona part, ha marcat el Barça, ha marcat Ivan Rakitic. Betis 0. Sí, ara la pressió de Luis Suárez, a punt de prendre la pilota a Dan. Li podem preguntar a Valverde, també. Tot el que hem dit. La passada ara de Busquets per Messi, que no estan fora de joc, encara Messi, gol! Gol del petitó, del millor del món, del 10 de Lionel Messi. Errada gravíssima de la defensa del Betis, que trenca el fora de joc quan iniciava una jugada d'atac des de la seva porteria l'equip de Quique Setién. Messi queda absolutament despenjat, però hi ha un parell de jugadors del Betis que trenquen el fora de joc de manera, jo crec que força clara. És un concretament, és Fedal, qui trenca clarament el fora de joc i li regala una posició d'or a Lionel Messi, que rep absolutament sol de Busquets a la frontal de l'àrea, gira de cara a Barraca, entra a la zona de penal i amb l'esquerra remata plaer. 19 i mig a la segona part, gol del Barça, gol de Lionel Messi. El Barça a les segones parts no perdona. Betis 0, Barça 2. I 3 i mig a la segona part, el Barça guanya 0-2. Rep Messi a la mitja punta, encara Messi, el retall de Messi, el balcó Messi, continua Messi la posa per Rakitic, que és a la zona de penal, la centrada de Rakitic, la rematada de Luisito, gol! Però quin golaç de l'uruguaià, del depredador, del nou, un davanter com una casa de pagès. La centrada a l'interior de l'àrea, la rematada de voler, el primer toc, tal com li arriba la passada, i gol. Pluja d'objectes a la gespa del Villamarín. El Barça celebra el tercer gol de Luisito, gol del depredador. Quin tros de davanter que té el Barça. La centrada picada és de Rakitic i la volea de manual és de l'uruguaià Luisito Suárez. Betis 0, Barça 1, 2, 3. I Luis Suárez, que ho ha celebrat amb molta ràbia, molt a prop de l'afició del Betis. Això ha acabat provocant que tornessin a caure objectes sobre la pinya dels jugadors del Barça, i de fet ara Joaquín li recrimina, de fet ara mateix està passant a Leo Messi alguna cosa. Abans ho ha fet amb Luis Suárez, incomoditat ara mateix i tensió. Pèrdua del Betis. Suárez connecta amb Messi contra el món, Messi entra a l'àrea, ai noi, se'n fa dos, el xut i el gol. Em fa riure aquest tio. Gol del Barça. Pèrdua al mig del camp del Betis. Suárez, que activa Leo Messi, i em fa riure perquè és que Leo Messi aleshores sembla que vagi a càmera lenta, sembla que s'aturi el temps, sembla que no tingui ganes d'atacar, i de cop i volta canvia el ritme, deixa absolutament clavats a dos tios només amb un canvi de ritme, i dos tios clavats al vell mig de l'àrea, i després una rematada suau, dolça, subtil, lluny de l'abast de Dan. Gol del Barça, gol del millor del món, gol de Leo Messi. 35 de la segona part, Betis 0, Barça 4. Quin futbolista. És que sembla que sigui senzill, però està jugant contra futbolistes d'elit.
i els deixa clavats amb un canvi de ritme, a 2 centrals alhora, clavats. 0-4. I després d'aquesta celebració... Barcelona Premium, l'Hospitalet, amb tota la gamma BMW, vehicles d'ocasió i els millors especialistes de postvenda. Descobriu-lo al carrer Montserrat Roig 31, Polígon Industrial La Pedrosa, allà al costat. Gol del Barça, gol del Barça, una altra conducció de Leo Messi pel centre de l'atac, ara ha decidit que era un bon moment per repartir un carmelet, la posa a l'esquerra per Luisito, i gol! Gol del Barça, gol de Luisito Suárez, assistència del Petitó, festival del Barça a la segona part al Villamarín, 44 i mig a la segona part, Betis 0, Barça 5. I no perquè n'hagin fet 5, ho celebren amb menys ganes, pinya espectacular al voltant de Suárez i de Leo Messi, també tots celebrant aquest gol, i l'afició del Betis que ja dimiteix directament, riuades ara mateix de gent abandonant l'estadi del Benito Villamarín. I ara obrirem una estrella d'am o dues o tres, perquè torna a passar un efecte Messi. Agafa la pilota, comença a conduir-la, fixeu-vos bé, en el moment que dona la passada en té 4 del Betis, 4 per ell, i el que fa és toc a l'esquerra perquè el faci Luis Suárez. És impressionant. I Messi ho sap. S'afegeixen 2 minuts. I ho sap, la posa Luisito també. Sí, on allarga la possessió, on allarga...